Un escriptor de prestigi, 1957-1986. Mort esclava, ocell engabiat en gàbia secular, ocell nostrat, orb, aixalat, vermell de sang i de vergonya. No serem pas relapses, l'atàvic escarment ens servirà tots temps. Ocell refet, canta, cínic avui, la llibertat decapitada. Al llarg dels anys 60 i els primers 70, Oliver s'implica en la lluita política contra el franquisme i pren part en la constitució del Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona al Convent dels Caputxins de Sarrià, on és detingut i multat amb 150.000 pessetes. Igualment, l'escriptor intervé en actes com el primer festival de poesia catalana, celebrat el 1970 al Prisa. Aquest mateix any rep el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, el màxim reconeixement d'una cultura perseguida pel règim polític franquista. D'altra banda, en l'aspecte laboral, Oliver va exercir com a director literari d'Edicions Proa des de 1964 fins a 1982. Joan Oliver ja havia trobat una relativa estabilitat professional des de 1957, quan va entrar de cap de redacció de la versió castellana del Diccionario Literario Bompiani, que publicava la Casa Montaner i Simón. Allí va conèixer diversos intel·lectuals joves, Joaquim Moles, Antoni Comas, Sergi Baser i altres, que van exercir sobre ell una influència humana i literària que es manifestaria en el tom que l'obra poètica de Pere IV donaria a Vacances pagades, publicat el 1960. Joan Oliver Pere IV comença a treballar a fons en l'antifranquisme, gairebé sense pretendre-ho, jo diria quan es vincula amb la gent de Bompiani, la Montaner i Simón, i quan entra en contacte amb aquells joves. Jo diria que el poema Noé de Terra de Naufragis, que diu «Som quatre gats malavinguts i me n'estic veient una muntanya per refer tot aquest país», és ja la imatge del que ell en aquells moments vol significar. Hi ha moments àlgids, com per exemple la caputxinada del 66, on ell, a l'interior dels caputxins de Sarrià, recitant «Jo sóc la vaca de la mala llet», s'emporta no solament els aplaudiments, sinó que es converteix d'alguna manera en el símbol que es concretarà després amb el crit de llibertat, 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 en el Prisa dels poetes. Voldria dir que hi ha personatges de la vida política catalana, per exemple, un Xavier Folch, que després li fa d'editor amb els textos en prosa, que sempre diuen, és que és clar, saber que tenies al darrere una personalitat com el Joan Oliver, que era el jove de 70 anys ficat en tota aquella lluita, clar, donava una moral extraordinària, sobretot perquè es trencava la imatge que l'antifranquisme era només la lluita d'uns quants marginals. L'Oliver no era en cap cas un marginal, era un personatge central de la vida cultural, social i política catalana. I que ell fos antifranquista, això significava molt. Amb Vacances pagades, amb La pell de brau de l'Espriu, van ser referents durant molt temps d'aquesta lluita i van posar no solament la música, sinó sobretot la paraula. Si l'esforç per la intel·ligibilitat va ser constant en tota l'obra oliveriana, estilísticament feta d'eliminacions i estalvis, com ell mateix assegurava, aquesta voluntat encara es fa més evident a Vacances pagades, el llibre que una gran part de la crítica ha considerat que assenyala l'inici, juntament amb La pell de brau, de Salvador Espriu, també publicat el 1960, del realisme històric en la poesia catalana. Aquest corrent rebutjava la idea simbolista del poeta i pretenia usar el realisme com a expressió fidel de les aspiracions col·lectives sota la dictadura franquista i el capitalisme imperant. Els versos de Crismes i altres poemes de Vacances pagades ho mostren clarament. Planten un arbre sense arrels al living i fan que llevi de sobtada torrons de cap fatxó i un tren elèctric. El favorit, el dolç monopolista, despenja en un estel, tal com ho dic, si volen, per al fill embrutit que marraneja. I amb el pretext dels reis, degullarem tants innocents com calgui. No, no exagero. Però les idees característiques del realisme històric no esgoten l'expressió del llibre. Perquè la preocupació per la mort i la transcendència o la reflexió sobre la història personal van més enllà de la temàtica definitòria d'aquest corrent. Com veiem el poema L'Ai, adreçat a la segona esposa. Lletres d'impremta diran el que no dic de paraula. Tu m'has salvat de la nit, aquí el nom en caixa baixa. Lluna seguida,
brasa partida, mala guanyada. M'ha salvat del gel desert, del silenci sense calma, de la set en rius amargs, primera resposta amb bales, tebi ressol de desglàs, un font picant de besades. Aquest conjunt d'interessos i enfocaments conflueix en diverses aproximacions al model de poeta que Pere IV considera més eficaç, entre les quals els versos tan precisos de 100 anys de Joan Maragall. Vostè, Joan, era d'una altra estofa. Els poetes avui són cautelosos, vull dir, s'entén, els nostres. Juguen molt amarrats, guarden molt recollit el ventall de les cartes. I si s'escau, fan bluf i trampes. Don Joan, excusi la franquesa, però no oblidi que vostè i jo venim de Sabadell, poble d'estar per casa. Al capdavall, som bàrbars. Vacances pagades va sorgir, en part, com a producte de la relació de Joan Oliver amb els joves universitaris compromesos amb la lluita contra el franquisme. El llibre va ser promogut per aquests joves, que aleshores estaven orientant una nova tendència poètica que van batejar amb el nom de realisme històric. El realisme històric, que considerava que la poesia podia ser una eina de denúncia i de transformació socials, va trobar en Vacances pagades un model de qualitat poètica del que podia ser la nova tendència. Però Vacances pagades bé podria haver exercit el seu magisteri en d'altres tendències, d'altres moviments. L'aspecte de crítica social i de crítica política és només un dels vessants del llibre, que conté altres aspectes que el distancien del model realista, com per exemple l'individualisme, la reflexió a l'entorn de la història personal del poeta, el lirisme, la subjectivitat, o bé la preocupació metafísica a l'entorn de la mort o del desig de transcendència. El 1962, Pere IV publica els poemes 12 aiguaforts de Granyer, inspirats en gravats d'animals d'aquest artista i que ara veiem il·lustrats per Joan Cruspinera. En una línia semblant a bestiari, el poeta hi presenta uns animals que adopten actituds humanes. Sens dubte, un dels més coneguts és una vaca amb un vedellet als braços, irònic i tràgic al mateix temps, musicat i cantat per Raimon. Non, non, vine son. Dorm petit, la mare et bressa, cal que creixis ben de pressa. Fes-te fort, per la mort seràs brau, o de pau seràs car d'escorxador o màrtir nacional, tant se val, tant se val. Per un bou tot és prou, ara el somni's fet de llor. Non, non, vine son. Non, non. D'altra part, el 1963, Josep Maria Castellet i Joaquim Moles, en la seva emblemàtica antologia Poesia Catalana del segle XX, consideraven la producció poètica global de Pere IV com el primer intent continuat en català d'escriure segons els principis del realisme històric. A circumstàncies, Pere IV accentua el vessant crític que havíem vist a Vacances pagades. Pere IV parla de l'home actual, parla d'ell mateix i sobretot parla de la realitat circumdant. El seu estil es fa més directe, més narratiu, fins i tot més teatral, ja que hi ha molts poemes que tenen estructura de diàleg o de monòleg. Aquest tipus de poesia, que podríem qualificar de poesia cívica, continua els seus dos llibres posteriors, A 4.000 mots i A poesia empírica, encara que amb un estil diferent. A 4.000 mots, Pere IV utilitza l'aforisme líric matisat per la ironia i desenvolupat en forma de decasíl·labs, mentre que a poesia empírica, Pere IV utilitza la sàtira, fins i tot el sarcasme. A tots dos llibres, Pere IV fa una reelaboració irònica d'aquells corrents estètics que s'allunyen més de la seva concepció de la poesia.
L'any 1963, Oliver havia editat Biografia de Lot i altres proses, on aplegava les narracions escrites fins aleshores. Entre 1964 i 1970 va publicar a Serra d'Or un conjunt excel·lent d'articles aplegats en un volum titulat Tros de paper. El 1991, ja mort l'escriptor, va aparèixer Temps, records, que reunia uns textos que haurien pogut ser la base de les memòries que no va arribar a escriure. Crec que Pere Quart és un dels escriptors catalans més importants de mitjan segle XX i probablement no sols de mitjan segle XX, sinó de tot el segle XX. Abans de tot, Pere Quart va ser poeta. I com a poeta és un equivalent, dins el món cultural català, del tipus de poesia que es crea a l'Europa, Europa occidental, però en general a Europa, cap als anys 30-40. Em refereixo al grup de la Public Poetry britànica, per exemple, Stephen Spender, o Paul Eluard, o Luis Aragón, o Cesare Pavese. Com ells, Pere Quart va trencar les convencions retòriques tradicionals. Va intentar fer un tipus de poesia nova que no es basava en les fórmules retòriques tradicionals, sinó que intentava crear una nova retòrica que es basava fonamentalment en el vers, i encara més que en el vers, en el versicle, en el vers lliure, en el versicle lliure. I sobretot amb una concepció del llenguatge diferent, una concepció del llenguatge basada sobretot en el llenguatge de cada dia, que no vol dir llenguatge vulgar, sinó vol dir el saber buscar les fórmules, els girs, els matisos més significatius del llenguatge de cada dia. Dins d'aquesta revolució, la poesia de Pere Quart es va desenvolupar entre dos extrems. D'una banda, la reflexió moral sobre la vida, sobre l'home, sobre la condició de l'home i sobre ell mateix. I en l'altre extrem, la reflexió èpica o satírica sobre els fets de la col·lectivitat. Això fa que la poesia de Pere Quart no sigui una poesia monolítica, sinó canviant, i que a la vegada sigui una poesia d'una gran coherència. Per això he dit alguna vegada que la seva poesia era una mena de dietari íntim. La gran realització de Pere Quart és la poesia, però probablement la seva gran passió va ser el teatre. Per una sèrie de raons que suposo que ja s'han anat definint al llarg d'aquest recorregut, no va realitzar aquesta passió. I, d'altra banda, tant la realització poètica com la passió teatral la va complementar amb una obra de prosista, de narrador i de periodista. Dic que la va complementar, la qual cosa no vol dir que sigui una obra menor, sinó tot el contrari. És una obra breu, però és una obra molt significativa, amb algunes peces de gran valor, com per exemple la Turiada. Pere Quart va ser un poeta molt actual en el seu temps, en el seu vivent. És avui un poeta molt viu, probablement perquè les circumstàncies tornen un altre cop a demanar un tipus de reflexió com la que va fer ell, i espero que mentre existeixi la nostra llengua, el Pere Quart sigui un referent poètic, un referent literari en general. Tot un homenatge popular convocat per El Periódico, que se li va retre al Teatre Romea amb motiu del 81è aniversari, l'escriptor va mostrar-se hipercrític durant els últims anys de la seva vida amb la realitat política catalana i espanyola, la qual cosa el va dur a rebutjar la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya i a compondre poemes satírics sobre personatges i situacions del moment que feia circular de forma anònima com durant el franquisme. Què vol dir una democràcia? En el nostre cas, què significa una democràcia? Concretament significa un règim que reconegui el dret d'autodeterminació dels pobles. Doncs
pobles oprimits o enquistats contra el seu govern en un estat que mana i disposa. Un dret proclamat per l'Organització Unida de les Nacions Unides, que no són ni nacions ni estan unides. A la qual, ben irrisòriament, per cert, pertany l'estat espanyol ja des dels temps de la dictadura. I jo em pregunto, bufonescament, és que potser caldrà que ens tornem negres? O que ens tenim la pell de negra, com els bons germans de la Guinea, per tal que l'oligarquia central ens reconegui aquest dret imprescriptible? L'homenatge va reconèixer merescudament la vàlua com a ciutadà i com a escriptor de Joan Oliver. Però més enllà d'aquest doble prestigi, hi ha una veritat que ens arriba del fons de la seva obra. La mirada perspicaç, irònica, antisentimental, com a ell li hauria agradat d'afirmar, i una continuada reflexió moral dita a mitja veu, utilitària i escèptica, que així i tot no poden amagar una certa fe en l'home i en la història. Com a poeta, he tingut la sort de veure compartits els meus sentiments, les meves afeccions i les meves ràbies per una quantitat de lectors que jo mateix desconec. I aquesta és la gran i única recompensa a què aspira un escriptor lliure i independent. Un poeta que no és més que un simple que practicant de la darrera de les arts pobres que ens resta. Una poesia no hermètica, ni sàvia, ni preciosa, sinó una poesia, diguem-ne poesia per entendre'ns, comunicable i que sempre he procurat que no fos avorrida. I que encara avui és protestatària i sarcàstica, perquè la nostra lluita encara no ha acabat i temo que durarà massa. Si visquéssim en una Arcàdia feliç, podríem parlar de fagedes, de núvols lleugers, d'ocellets. Podríem especular foscament amb idees i amb imatges abstractes, però no. Encara som a la frontera, som a la trinxera, i la meva arma són les paraules. Amb un to semblant al que acabem de sentir en aquest Parlament, Joan Oliver, Pere IV, havia elaborat profundament les millors pàgines, i en són moltes, de la seva obra. Són pàgines d'una senzillesa enganyosa, en realitat treballadíssima, que resumeixen amb una concisió admirable tota una manera d'entendre el món. Unes pàgines que van quedar en blanc per sempre el 18 de juny de 1986 en morir l'escriptor a Barcelona, després de passar un any i mig en un estat de salut molt precari. Potser algú, abans d'enterrar-lo a Sabadell, va recordar els versos que molts anys abans Pere IV va deixar escrits a Codicil d'un poeta. Us llego, amics, senzillament, els tres cafès humils de sempre. Viure i menjar, amb decòrum cada dia. Si podeu, endegar cobejança i luxúria. Pensar, creure o dubtar, en la certesa i les hipòtesis de la mort de la carn i la vida nova de l'ànima. No hi ha res més a fer, i ja basta. La resta és literatura.